Raül, tinc una joguina i no sé què fer amb ella. Ah, sí? Sí. Pues ja sé, què pots fer amb ella? Ah, sí? És clar, que ens expliquin els nostres reporters. Endavant, reporters! L'alumnat de tercer d'ESO ha fet una recollida solidària de joguines per als més necessitats. Anem a descobrir per què ho han fet. Per què heu decidit impulsar aquesta campanya solidària? Perquè cada any a FEDAC tenim alguna campanya solidària i aquest any vam venir de Creu Roja, ens van presentar aquesta i doncs, ens va agradar molt i vam voler col·laborar. Què us ha fet sentir millor durant aquest projecte? Primer ens vam adonar de que els nens cap dia de l'any tenen joguines. I llavors, amb la nostra col·laboració, vam fer de que els nens, durant tot l'any, almenys puguin tenir una joguina. Quines són les joguines més fàcils d'aconseguir i les més difícils? Les joguines que més fàcils d'aconseguir són joguines de taula i de superherois. I les joguines que aconseguir les més difícils són no sexistes, no bèl·liques i noves. Quin consell els donaríeu als que encara no han pogut col·laborar? Pues que la campanya encara no ha començat, comença el dia 13 i si poden, pues que col·laborin. No us oblideu de col·laborar de les setmanes al 13, al 17 de desembre, a les 5:45, a les sortides d'infantil i primària. També ho podeu fer el 16 de desembre, que és Mercat Setmanal, i el 18 de desembre, a la Fira de Nadal, que organitza l'Ajuntament de Guissona. Us ha informat Iu Coloma. Jan Campabadal. Per FEDAC News. Rubén, sabies que el diumenge passat els alumnats dels grups CREC van anar a una excursió a Berga? Sí, és clar, jo hi vaig anar. Anem a preguntar als nostres reporters perquè ens ampliïn la informació. Endavant, reporters! Vint alumnes de l'escola FEDAC Guissona van anar a l'excursió dels grups CREC a l'escola FEDAC Xarxa a Berga. Allà van fer diverses activitats relacionades amb els set hàbits. Van conèixer nens nous, van treballar en equip i ara els anirem a fer unes quantes preguntes. Quines activitats vau fer? Vam jugar a jocs i un joc consistia de córrer i que hi havia un dibuix i que teníem 3 segons per memoritzar-lo i després teníem que córrer a l'altre costat i dibuixar-lo. Quina activitat et va agradar més? En què consistia? Era la cadena i consistia en que una persona havia d'anar a pillar amb algú i quan eren 4 tenien que separar-se de 2 en 2 i tenien que seguir pillant. I l'últim que quedava guanyava. Vau conèixer nous nens i nenes? I com els vau conèixer? Sí, els vam conèixer quan estàvem fent activitats. Quina valoració en feu de la sortida? Jo li dono el màxim de puntuació perquè va ser molt divertida. Us ha informat Ramon Freixes i Enric Codina per FEDAC News! Recollir l'aire al seu pas, recórrer el món i sentir el cel a l'abast. Haurem pogut viure el que havíem somiat, sense res més que una guitarra entre les mans. I no hem mirat enrere mai. Raül, t'agraden els reptes? Sí, oi tant. Doncs a l'escola cada dia ens en proposen un. Ah, sí? Sí, però jo no te l'explicaré, que ens ho expliquin els nostres reporters. Endavant, reporters! Per què t'agraden els reptes? Perquè m'ho passo molt, molt bé amb la família. Què feu per Advent? Per Advent ens van donar 2 targetes a la pissarra sortien, la profe ens diuen, crida-te, havien de xocar la mà i diuen, nada diferent o nada típic. Per què t'agrada l'Advent? M'agrada l'Advent perquè així podem posar les figuretes. M'agraden molt com es veuen. Per què celebrem l'Advent?
per esperar fins al naixement de Jesús. Us ha informat Eduard Villasumaria i Mijai Nicola per FEDAC News. És Nadal. Aquest fred me n'aniré bé la jaqueta. Doncs crec que conec a uns experts que et podrien assessorar. Ah, sí? És clar. Endavant, reporters. Fa uns dies, els alumnes de primer de primària van fer una sortida als comerços de Guissona. Què vau fer? Una fitxa. Què és el que més et va sorprendre? Un arbre que es diu l'om. Què vau anar a fer les botigues? Vam anar a visitar i a aprendre moltes més coses. Per què us va agradar la sortida? Perquè m'agrada sortir de l'escola. Us ha informat Demian Donaire i Amina Tiello per FEDAC News. I fins aquí aquest episodi. Ens veiem a la propera. Adéu.